festa t'acompanyi ha estat l'eslògan escollit per a promocionar el Carnaval de la Costa Brava Sud 2016, que s'ha celebrat del 5 al 20 de febrer a Blanes, Lloret de Mar i Tossa de Mar. Són paraules que remeten a la saga de la Guerra de les Galàxies i que exalten els valors d'aquesta festa popular. Per quarta temporada, els 3 municipis han promocionat els actes conjuntament, sobretot les desfilades de comparses i carrosses. El projecte esdevé una altra manera de donar a conèixer l'entorn de la Costa Brava Sud, així com els serveis d'allotjament, comerç i restauració. En el cas de Lloret de Mar, el tret de sortida del Carnaval 2016 va ser el divendres 5 de febrer. Durant tot el dia, diversos establiments, organismes i comerços es van engalanar per a l'ocasió. De fet, el personal lluïa un aspecte del tot excepcional que ens transportava al circ, al cabaret o a l'Índia per tal de participar al concurs de disfresses del lloc de treball. Hem fet el recorregut pel poble, les dependències municipals de l'Ajuntament feien espectacle, el Museu del Mar, després a les escoles és on primer hem anat perquè els nens, al ser més petits, surten a donar una volta pel poble i després el lloc de treball, que no ens ho pensàvem que hi hagués tanta gent disfressada, però Déu-n'hi-do. En general, la valoració és positiva, perquè, home, per ser un dia de feina, la gent deixa un moment la seva feina, estan molts mesos preparant tot, perquè pensa que totes les decoracions de les botigues i dels llocs de treball i de les escoles han participat els nens i porten molts mesos preparant-ho. Ja només pel sol fet d'això ja mereix, doncs, home, un reconeixement. El moment més esperat del dia, però, era el capvespre. Bona nit, Lloretencs, Lloretenques. He portat la festa a Lloret de Mar i visca el Carnaval i visca la colla Així Som. De la mà de la colla lloretenca Així Som arribava el rei Carnestoltes. Som un grup de joves, alguns tenen la vida a fora, venen de Sant Feliu, de Pineda, un grup que s'ajunta normalment pel Carnaval i per festes o per prendre alguna cosa o alguna cosa, però sempre pel Carnaval fem el Carnaval i tots units. Del centre cívic de Can Carbó es van dirigir a la plaça de la Vila, l'indret escollit per arrencar el sarau. Good night and welcome to Carnival with more lights ever seen. Lights the world never had shut down because I am... disculpin, a florero diari de barrejar tants idiomes. Com a sopar, la penya Xinoxano va oferir mongetes amb botifarra a tothom que anés disfressat. La música i el ball amb una disco mòbil va finalitzar la jornada. L'endemà al matí tocava gaudir de la novetat del Carnaval a la Vila amb tota la família. Cada any es feia com una espècie de concurs de màscares o feien un taller de màscares.
Aquest any ho hem canviat, hem decidit fer una activitat una mica més familiar, on hi hagi, doncs, això, serà una passarel·la, es disfressaran els nens o els pares i una mica de màgia i pallassos, clowns. A 2:15 del matí, el Carnestoltes Fashion Day ja ambientava la plaça de la Vila. Mitja hora més tard s'obrien les inscripcions per al concurs de disfresses al carrer. El concurs, diguéssim, al carrer, que consisteix en la gent es disfressa, els pares, els nens, i fem una mica de recorregut per Lloret i bé. El plat fort del Carnaval, però, és la Gran Rua. Més de 1.700 persones agrupades en 22 colles van participar a la desfilada de carrosses i comparses a Lloret de Mar. Després de diversos mesos de preparació, les colles van poder exhibir unes disfresses i carrosses cuidades fins a l'últim detall. Amb els nervis a flor de pell, les colles passejaven davant del jurat amb les seves millors coreografies. Quina en seria la guanyadora del Carnaval 2016? Malauradament, la rua prevista per diumenge al migdia es va haver de suspendre a causa de la pluja. El que sí que es va celebrar diumenge 7 de febrer va ser l'esperada entrega de premis. Prèviament, una disco mòbil show escalfava motors a l'auditori. Els Guapos, Força Ame Lloret i Welcome and Friends van ser els grans guanyadors del Carnaval 2016. És com un agraïment a tot l'esforç, tot el grup que som, tota la colla, tot l'esforç que hem fet mestre rere mestre, tota l'organització, totes les ganes, és tot. Molta emoció, molta dedicació, perquè portem molt de temps fent la disfressa. Tenim un grupet, que és el que fem més o menys de disfresses, que és la de Xinites, però tothom dona el seu granet de sorra. Doncs molt important. El principal és donar a conèixer l'enfermetat de l'AME i fer soroll que es conegui.
Arribat el dimecres de Cendra, el color negre va agafar protagonisme. Tristíssim, tristíssim. Acomiadem un gran amic, sí, molt trist, molt trist. És que no tinc paraules, no tinc paraules. Un drama terrible, perquè han sigut uns dies de disbauxa i xerinola, encara que un dia ens va... A dalt ens varen boicotejar, no sé, va ploure i no varen poder fer els 2 dies de la rua, que això va ser horrible, va ser molt horrible, molt. El seguici de dol va desplaçar-se des de la plaça Pere Torrent fins a la plaça de la Vila. Després es va procedir a la lectura del testament del rei Carnestoltes. Així doncs, aneu a enterrar la sardina aquí, al costat, a les platges de Llevant, i ploreu tant com vulgueu, que és de franc! Aneu, mocador nas i ciri a la mà, descansi en pau! Estem tristos, compungits, i molt preocupats per tot el que ens ha passat aquí. Ja ho veus, aquesta setmana l'enterro i llavors esperar a veure que aquest any sigui més bo que no pas l'any passat. L'entitat cultural lloretenca Xinoxano va encarregar-se un any més d'oferir menjar a tots els participants. Com que antigament aquí sempre a vegades trobaves una persona que deia "Juntament", tornaven a un enterro, deia "anem a menjar cigrons". Doncs com van dir, farem cigrons amb una arengada. I mira, d'aquí va venir la historieta aquesta. Ara hem passat l'arengada, hem passat a donar sardines. En total es van repartir 80 quilos de sardines i 40 de cigrons. Per a rematar el fi de festa, la coca tampoc hi va faltar. Un ball popular amb el conjunt Maracaibo va posar punt final als actes per a celebrar l'enterrament de la sardina. Durant 5 dies, els lloretencs van poder gaudir amb la família de novetats com el Carnestoltes Fashion Day. Van moure l'esquelet en el 29è Ball de les Dones, en les diferents sessions de disco mòbil o en el ball popular. Es van disfressar per a participar als diferents concursos de disfresses o a la gran rua de Carnaval, o van degustar plats tradicionals com les mongetes amb botifarra o les sardines amb cigrons. I és que la tradició, les disfresses, els accessos, la festa i la disbauxa o la música i la dansa són ingredients imprescindibles d'aquesta festa popular que té com a finalitat primordial passar-s'ho bé.